Cai Ti Yin Chi, absorbir energia yin de la terra. Hi ha dues maneres de practicar aquest mètode. Tria la que més et convingui a nivell físic. La original, la que hem de fer servir si no tenim cap problema a l'esquena o a les cames o hipertensió, és agafar energia de la terra, estirar-la com si estiréssim unes cordes, portar-les al tàntin inferior, fixa't en el moviment de les mans. És com si volgués estirar quelcom, portant l'energia per la part interna de les cames. Després passa pel perineu cap al sacre, les lumbars, la zona del Mingmen, i l'acumulem a dins del tantien traient aire. Aquesta és la forma A, la forma bàsica, i la general per tothom. La columna s'inclina, agafem energia, la fem passar per la part interna de les cames, tantien inferior, sacre, Mingmen i tantien. El segon mètode és una miqueta més relaxat i només inclinem una miqueta. També obrim igual, hem d'estirar el cos cap a l'infinit i després baixar només fins a la meitat. Fem el mateix gest d'agafar i aquí ja el moviment és idèntic. Tantien inferior, sacre, lumbars, Mingmen, tantien. Però m'he ajupit poquet i no baixo el cap ni la columna per evitar problemes de tensió, de dolor a l'esquena o mal als genolls, etc. Pots triar qualsevol de les dues versions. Les dues tenen el mateix efecte, a condició que mirada, mans, respiració i concentració vagin harmonitzats. Anem a començar la pràctica. Primer busquem el silenci intern i la calma i allarguem tot el cos. Allarguem el cos cap al cel, endavant, agafem energia de la terra i fem el gest que acabem d'explicar. La mirada contempla el tantien i l'omplim des de darrere endavant, omplim el tantien. Inspirar, treure aire, inspirar, pausa respiratòria, treure aire, pausa, relax. I repetim, inspirar, expirar, inspirar, pausa respiratòria, expirar. Relax, l'abdomen, la pelvis, els genitals completament relaxats. La mirada i les mans van juntes. La intenció i la respiració van junts. De manera que trobem una harmonia, una unificació energètica, una unitat energètica que en els llibres antics de Qigong s'anomena com el cel, la terra i jo som una sola cosa. Aquesta és l'última repetició, introduïm l'energia dins el tantien, relax, i com sempre fem el tancament final per acabar la pràctica. En Qigong hi ha una dita que diu Liang Kung Pu Shou Kong, Tao Lao i Chang Kong, que vol dir si practiques Qigong però no tanques correctament, al final no tindràs res de res. Hem de recordar que s'acumula l'energia sempre al final de la pràctica.